I avui també han sabut que la Guàrdia Civil ha localitzat el cos d'una dona que podria ser el de Laura Luelmo, la jove de 26 anys que va desaparèixer dimecres al Campillo Huelva després de sortir a córrer. Encara s'ha d'identificar el cadàver, però tot indica que és ella, ja que ha aparegut a la zona on se li va perdre el rastre. Avui s'havia sumat a la recerca l'equip que ja va investigar la desaparició de Diana Kerr. Laura Luelmo vivia al Campillo des de feia una setmana, quan es va incorporar com a professora d'institut per cobrir una vacant. Sobre las 12, 12 y 5 de la mañana de hoy, una persona ha llamado que, paseando por el campo, por el monte, ha localizado un cuerpo, ha llamado a la Guardia Civil. La Guardia Civil ha desplazado allí a una patrulla y efectivamente era el cuerpo de una mujer. Es lo más que le podemos contar en este momento.